mediació és la solució a molts dels conflictes de la nostra societat. De fet, és una via que a poc s'està implantant. Al Tot és possible n'hem parlat en més d'una ocasió, si recordeu. Per exemple, hem parlat de la mediació familiar, de la veïnal, i darrerament vam parlar de la mediació en salut, de la sanitària. Doncs bé, avui us volem explicar com funcionen la mediació a l'escola i la mediació a l'empresa, dues de les especialitats de les convidades que avui ens acompanyen a l'estudi 1 de RAC1. Es tracta de les mediadores Carol Pinilla i Montse Mir, educadora i advocada, respectivament, i responsables totes dues del Centre de Mediació Barcelona, un centre especialitzat en la gestió de conflictes. Carol i Montse, bona tarda. Hola, bona tarda. Benvingudes a totes dues. Avui la veritat és que ens hem proposat aquí al programa a fer pedagogia i explicar ben bé què és la mediació, que sempre ho intentem, oi? I tant, Esther, però sí que és veritat que és una cosa que en altres països està molt més desenvolupada, el nostre no tant, i per tant requereix que expliquem bé com funciona. Per tant, tots els oients que tinguin dubtes, que no sàpiguen com va, que no sàpiguen en quins casos es pot aplicar i en quins altres no, escolta, que truquin, no? I tant. Que truquin en directe i que ho demanin a les nostres convidades d'avui. Recordem les vies de contacte. Vinga, teniu el telèfon a la vostra disposició, al 902 47700. També podeu participar fent preguntes a través del correu electrònic, totespossible @raco.net, i si voleu fer algun comentari a la conversa, podeu fer-ho a través del Facebook, facebook.com/totespossible, o del Twitter, @teprac1. Perfecte. Doncs no diem cap cosa estranya si diem que el conflicte forma part de les nostres vides, no? O sigui, és encara que no vulguem estar allà. El trobem a la llar, el trobem a les comunitats de veïns, i això ho sabem molt bé perquè tenim molts conflictes que ens arriben al programa, a la feina, a l'escola. Vosaltres, al centre de mediació, fins i tot dieu que el conflicte és necessari. Per què això? A veure, el conflicte és necessari per viure, no? Constantment hem de posar-nos d'acord dues o més persones. Nosaltres creiem que una mica el problema pot estar amb la paraula conflicte. Perquè parlem, hem tingut un conflicte avui amb el meu fill que no es volia rentar les dents, i després la tele parla del conflicte que hi ha a Israel i a Palestina. I clar, no és el mateix. Vols dir que té connotacions negatives. Clar, molt negatives per molt nosaltres. negatives, i la utilitzem per tot. Potser, no sé, ens faria falta inventar una paraula nova que fos més com un desacord, no? I no parlar tant de conflicte. Sí. Potser sí, desacord seria més adient, no? Sí. En fi, conflictes n'hi hauran sempre. El que passa que jo crec que el que fallen els humans de vegades és com gestionem els conflictes, de la mateixa manera que com gestionem les emocions, que de vegades les emocions són normals tenir-les, però no les gestionem bé, no? Doncs el conflicte o el desacord també acostuma a passar igual, no, Carol? Sí, tenim una mancança de trobar eines per poder resoldre el conflicte. Aquest matí llegia un reportatge del William Ury, que és un negociador internacional de molta reputació, jo crec que és gairebé el més important, i parlava dels bosquimanos. I deia que els bosquimanos què fan? Ells tenen conflictes, perquè els conflictes els portem a sobre. O sigui, no hi ha un humà que no tingui conflictes. Llavors, ell parlava que què fan els bosquimanos quan tenen aquests conflictes? El primer és agafar les fletxes que porten verí, i un que no està dins del conflicte les amaga. Per treure les temptacions, no? Per evitar temptacions Això negatives, les amaga. no? I després què fan? Doncs seuen tots amb una rodona i comencen a parlar. Poden tirar-se 2 o 3 dies parlant. Acabarà aquesta gestió del conflicte quan arribin a un acord. O sigui, això és un bon exemple de mediació. Clar, què és el que no fem manera, nosaltres? això. Parlar. Nosaltres no parlem. Parlem poc. Ens enfadem molt, però parlem poc. I escoltem menys, encara. I és veritat, no es pot estar d'acord amb tot. Sempre hi haurà, en una empresa, en una casa, amb una parella, amb uns amics, sempre hi haurà un punt de desacord, no? Com dèiem abans, i gestionar-ho, i mediar i dialogar, que és, no, el que deies, és el que manca moltes vegades, no? Parlem de la vostra empresa. L'any 2013 és quan vareu crear el Centre de Mediació Barcelona, amb l'objectiu de ser una organització com un referent, no?, en la resolució de conflictes de Catalunya. És cert que durant aquests 2 anys heu observat una clara tendència a negar el conflicte? Ara m'ho expliqueu, sí, no. Si és amb els vostres clients o és en general, o què passa, no?
És bastant general, però sobretot, per exemple, quan ens adrecem a l'empresa, sí que hem detectat doncs, que la paraula conflicte no és una paraula amb la que la gent se senti reconeguda, no? Tot el contrari, la gent quan dius teniu conflictes, no, nosaltres conflictes no. Aleshores, a poc nosaltres també hem anat doncs, cercant aquell llenguatge que és més proper, no? I en aquest cas, en lloc de parlar de conflictes, doncs el que parlem és de clima laboral, de millorar relacions. Tot això, normalment darrere sempre hi ha un conflicte, no? Però no enfocar-ho des d'aquesta terminologia. Perquè és una qüestió cultural, ens costa el tema del conflicte, perquè també hi ha una mancança en quant a la responsabilitat del conflicte, no? Les persones, quan tenen un problema, el conflicte el té l'altre. La culpa la té l'altre. La responsabilitat i la culpa sempre és de l'altre, no? Sí, aquesta idea de com nosaltres ens podem responsabilitzar dels conflictes que està costant. Aleshores, és una paraula que de vegades la gent és com, no m'identifico, no? Sí, és potser conflicte, pensen que conflicte és que tenen els treballadors amb unes pancartes a la porta, però això no és així. De vegades hi ha un mal clima laboral i es respira. Ja, clar, no? Clar. Quan entreu, no hi ha empreses on entreu que sembla que l'ambient es talla? Doncs, això de vegades passa i això no és bo per l'empresa ni per la productivitat tampoc. I aquí estaria bé la vostra feina, no? Llavors, vull dir, és quan és adequada. Sí, bueno, de fet nosaltres en l'empresa intervenim des de diferents enfocs, en alguns casos més preventius, amb empreses amb les que sabem, doncs, per exemple, que tenen un volum de persones d'una determinada edat que dintre de poc tindran criatures i aleshores doncs, s'ha de fer una intervenció prèvia perquè saben que si no en un futur doncs, hi haurà un problema en quant a tots els temes de conciliació, vida laboral i vida familiar. Doncs fas una intervenció abans de que arribi el conflicte, no? El que passa que aquesta cultura costa. Hi ha empreses que sí que cada vegada són més humanes en aquest sentit i comencen a pensar més des d'aquests enfocs, però... I d'altres que no. Hi ha empreses que els hi va costant. No? Aleshores, la forma d'entrar, doncs, de vegades és més des d'una vessant més formativa, que des d'aquesta vessant doncs, nosaltres podem detectar que hi hagin problemes dintre de l'empresa i a partir d'aquí poder fer propostes dintre i poder dir, doncs això podríem intervenir d'aquesta forma i a vegades doncs ja un cop tens una pota dintre, com si diguéssim, és molt més fàcil explicar-ho, no? No, la veritat és que és molt interessant. Nosaltres sempre insistim molt a donar a conèixer la mediació des d'aquí perquè ens pot estalviar molts mals de cap i altres actuacions molt més feixugues, no? Per tant, avui també ho farem. Avui ens hem proposat donar a conèixer als oients dos tipus de mediació que fins ara no havíem tractat, com dèiem, que és la mediació a l'escola i la mediació a l'empresa. Comencem per la mediació a l'escola. Quin és el motiu pel qual penseu que la mediació escolar és imprescindible al segle XXI? Doncs lligant una miqueta amb tota aquesta idea de que el conflicte per les persones és una mica com una cosa que rebutgem, si des de ben petitets nosaltres doncs, aprenem a incorporar eines que ens ajudin a resoldre conflictes, doncs vas creant una cultura de pau en les persones que fa que tinguem una societat doncs, molt més responsable, molt més... dialogant, no? Que dèieu abans, no? Sí, més reflexiva, més participativa socialment. O sigui, tota una sèrie d'eines que un bon espai per adquirir-les seria des de l'espai de l'educació, no? Totes les experiències, o la major part d'experiències que s'han fet en àmbit d'educació són més des de l'educació secundària, com si diguéssim. La nostra aposta com a centre és treballar també molt des de l'educació primària, perquè aquí els nanos sí que són més petitets, però d'aquí busques unes altres eines i tot el que tu aprens en educació primària realment se't queda molt en el teu ADN, no? I això és el que ens interessa, realment canviar una mica aquesta filosofia, no tant del pleit, sinó de cercar alternatives i que cada persona s'empoderi i tingui eines com per poder resoldre els seus propis conflictes, que és una mica de l'aposta de la mediació escolar. Que els nanos, en molts casos, siguin ells qui tinguin aquestes eines com per tirar endavant i resoldre els seus propis conflictes i els dels seus companys. Que no hàgim d'anar després de més grans altres persones a resoldre'ls, no? És com l'educació també emocional dels nens ara a les escoles, que abans no es feia, com nosaltres érem petits no es feia i ara sí. I quan més petits millor, no? En aquest cas, també la mediació, quan més petit la implantes a l'escola, més bons resultats. Hi ha estudis, per cert, que demostren que funciona bé la mediació, perquè com nosaltres sempre anem enrere i altres països van una mica més avançats, segur que hi ha algun antecedent, no? I algun estudi que ho demostri. Sí, la veritat és que hi ha estudis que ho demostren. De fet, el 2008 es va editar el llibre blanc de la mediació aquí a Catalunya i des d'allà es poden cercar diverses dades en relació a això. Justament nosaltres vam tenir una reunió amb el Departament d'Educació aquesta setmana passada
i parlaven que sí, que molts estudis avalen més la que seria la vessant més quantitativa, no? Tants centres han aplicat la mediació escolar i la qualitativa sí que ens basem més en estudis que venen de fora, d'Estats Units, d'Anglaterra, de països així, que tenen més experiència, però sí que es demostra que els centres que han apostat per la mediació escolar, però ha de ser tot el centre que aposti realment pel concepte de mediació escolar. Aleshores, aquí sí que hi ha una transformació, ja no només de millora del clima del que és el centre escolar, la litigiositat, tota la part aquesta en el que el nano ha d'anar al professorat i tens un ambient escolar molt deteriorat, doncs tot això acostuma a millorar bastant. Millorar moltíssim. Sí. De fet, vosaltres amb aquesta metodologia, que dieu que es poden resoldre problemes de convivència, doncs hi creieu moltíssim. I un dels projectes que oferiu al vostre centre és l'alumne mediador. Expliqueu-nos en què consisteix l'alumne mediador. L'alumne mediador és una figura que el que cerca és donar habilitats no només a l'alumnat, sinó també a la resta de comunitat educativa, on estaríem comptant amb els pares, amb el professorat, amb les AMPAs, amb la comunitat en general, per tal de que formem un equip d'alumnes mediadors, que són persones que faran de mediadors en els seus propis problemes. I aquesta és una aposta que ja fa anys que s'està duent a terme. La nostra idea és potser fer-ho, ho treballem d'una forma més a mida de cada centre escolar, veient la tipologia de centre, les característiques, la disponibilitat que poden tenir els pares, la població que hi ha dintre en aquest centre, una miqueta aquest tipus de coses. I la figura d'alumne mediador és una figura que s'ha d'incorporar en el centre amb un procés d'uns 3 anys, una cosa així, des de que es comença amb tota una fase formativa, des de que els nanos la duen a terme i nosaltres els acompanyem en aquest procés, i després una fase més ja de consolidació pròpiament dintre del centre. Home, és molt interessant, perquè també hi ha una educació en valors, no?, dels nanos i de formació com a persones, no? Jo trobo que està molt bé. En quins possibles supòsits pot funcionar la mediació? Perquè, clar, ara m'estic pensant, no?, el bullying, per exemple, no? Perquè, clar, són conflictes, molts d'ells entre nens, però també hi ha conflictes entre professors i alumnes, també hi ha conflictes entre professors i professors. Tot això pot servir? Sí, són com dos figures, eh? Una cosa seria el concepte d'alumne mediador, que és el que tu comentaves abans, que dona molts valors en els nanos perquè els hi habilita amb unes eines que els serviran per tota la seva vida, no? Des d'escoltar activa... I que no tinguin tants conflictes, no? Sí, però aquestes eines els hi poden ser al llarg de la vida. Exacte. Per qualsevol moment de la seva vida, eh? I una altra cosa són ja els conflictes que ja no són gestionables pels propis alumnes, que serien aquests conflictes que, per exemple, es poden donar entre un professor i la direcció de l'escola, entre un pare i l'escola... Això ja seria la seva competència. Sí, el tema dels bullying. Nosaltres hem dut a terme casos d'aquests i són casos realment on intervé tota la comunitat educativa. I en aquí ja sí que normalment requereix d'un mediador extern, on la figura d'aquesta persona externa que ajuda al diàleg, a ajudar a que arribin a acord, que sigui més neutra, més objectiva, dona una forma més alta a tot el tema del conflicte escolar. Sí, una cosa és més la formació dels nanos, no?, com a persones, amb valors, com deies, i l'altra és un possible conflicte que ja necessita d'una persona externa, com en aquest cas seríeu vosaltres, no?, que aniríeu a intentar mediar, que és el tema. Després, hi ha tallers formatius que estan també orientats ja no tan sols a professors o a la direcció del centre, sinó a associacions de pares i mares. Com ho enfoqueu, això? Quines temàtiques tracteu? Doncs nosaltres en aquest cas l'enfoquem des de la idea de que la mediació escolar ha de ser transversal a totes les persones que composen la comunitat educativa, i els pares són els primers en aquest sentit. O sigui, els pares han de tenir una creença de que la mediació pot funcionar. Per tant, el que fem és oferir-los xerrades de sensibilització on intentem treballar temàtiques que amb ells els hi poden interessar, com poden ser com gestionar la comunicació entre pares i fills, com ajudar-los en l'hora de fer deures sense que això sigui un conflicte. Exacte. Que a vegades passa que és un conflicte. Són metodologies senzilles que ens ajuden a que els pares tinguin una millor relació amb els nens des d'eines més emocionals i que vegin que això pot ser útil. Per tant, després, d'alguna forma, totes les altres eines que es puguin treballar escolarment, com és l'alumne mediador, vindran molt recolzades perquè també la comunitat dels pares entendran que totes aquestes eines estan servint
com per educar els seus fills en valors, no? Clar, és que és indispensable que hi hagi, que sigui bilateral, no? Que no només siguin els nanos o només siguin els pares o els mestres, sinó que tothom conegui de què estem parlant, no? Per entendre'ns millor. Bé, la veritat és que vist així, imprescindible, no? A l'escola, clar, és veritat. Vist així. És imprescindible. Ara, jo no sé a l'empresa. A l'empresa, a veure com s'orienta, no? Perquè la mediació a l'empresa penso que és una mica més difícil d'entendre, no ho sé, o d'oferir, si més no, perquè amb els pares i els fills ho veiem molt clarament, no? Que aquests conflictes es poden resoldre, que estem formant en valors. Com ho orienteu de cara a l'empresa la mediació? Mira, en quins casos? La mediació és una eina de la gestió de conflictes. És només una eina, però a l'empresa la mediació s'utilitza en casos molt determinants. A veure, normalment s'utilitzen molt a les empreses familiars, perquè ja estem parlant d'una eina d'empresa o una eina de família, no? Molts dels conflictes de l'empresa familiar no deixen de ser conflictes entre famílies. Personals, no? Pràcticament, també, no? Clar, perquè i a Catalunya hi ha un tant per cent molt elevat és d'empreses familiars. Llavors, on podem utilitzar la mediació? Doncs entre els responsables d'àrea, podem utilitzar la mediació entre un client i l'empresa, entre un proveïdor i l'empresa, pels acomiadaments. Home, aquí sí que seria idoni, no? Seria molt idoni, perquè moltes vegades hi ha un component personal en aquest acomiadament. Oh, i tant, i emocional, i personal, i de tot, no? Un proveïdor pot haver una factura sense pagar i problemes d'aquest tipus, però quan estàs treballant molts anys en una empresa i si l'empresa és familiar, que has fet uns vincles doncs importants, aquí això és un daltabaix, no? Que a vegades us trobeu, no? Clar, per això aquí sí que és important la mediació i poder parlar i poder escoltar-nos, perquè moltes vegades fem coses, anem molt ràpid, a la vida anem molt ràpid, i fem les coses sense pensar en les conseqüències que tindran. De vegades, nosaltres ens trobem moltes vegades, no? Estem fent una mediació a l'empresa i potser et ve una persona i diu és que aquell dia va ser tan horrorós que ens va dir que no sé què i em va trucar... I parles amb l'altra persona, què va significar per tu aquest dia? Quin dia? Ni se'n recorda, no li dona més importància. No se'n recorda. Per què? Perquè aquesta persona li va saber tant de greu això que va passar, però no li va dir mai. No ho diem, les coses. Com no les diem, doncs queden allà, no? I es va fer una pilota. Què passa? Que tu m'ho vas dir, jo no t'he dit res, però jo ja tinc mal rotllo. Llavors tu arribes i em dius bon dia i jo no et dic bon dia a tu. Llavors tu t'enfades perquè jo no t'he dit bon dia. I és una pilota, no? I és una pilota, clar. I moltes vegades creiem que les mediacions són per temes com supertranscendentals. I no. A vegades parlem el tema de la fotocopiadora. La fotocopiadora és una font de conflictes, perquè qui canvia el tòner? Sisplau, qui canvia el tòner? No? Perquè sempre em toca a mi canviar el tòner. Doncs si jo ja tinc mal rotllo amb tu, perquè aquest matí no m'has dit bon dia, i a sobre no has canviat el tòner. No has canviat el tòner. I l'haig de canviar sempre jo. Clar, però riem. No, però això es fa molt dur, el dia a dia. Passem moltes hores a l'empresa. Hi ha empreses que, no és el cas d'aquesta, però hi ha empreses que realment sents parlar i dius, ostres, això és un infern, quasi bé de treballar cada dia. No? Llavors, aquí normalment no fem mediacions. El que fem són dinàmiques on parlem de la responsabilització del conflicte i què fem? Una vegada que tenim les eines de com ens podem responsabilitzar, diem, a veure, tu què podries posar teu perquè les coses anessin millor? Això ja ens fa pensar. I tant. Llavors comencem a pensar, doncs, home, potser si jo digués bon dia amb un somriure, potser les coses anirien millor. Bueno, doncs, amb això què fem? Canviar l'ambient laboral. Canviar l'ambient on estem cada dia, no? Anar contents amb el company del costat. És que... Les coses són molt més fàcils de vegades, no? Si posem, com tu deies, només un somriure a l'arribar i un bon dia, ja facilita les coses, perquè la mediació amb caps és imprescindible, perquè si hi ha dos caps en una empresa que no estan bé, l'empresa no funcionarà. No hi ha productivitat i no hi ha diàleg. És que no funcionarà, perquè què ens hem trobat? Que un cap diu, sí, el d'informàtica dice esto, no et preocupis. No, que nosaltres vam tenir una mediació amb una empresa que el cap d'informàtica i el cap d'atenció al client, o sigui, eren a mort.
No s'entenien gens. Clar, no s'entenien. Què passava? Doncs que el cap d'atenció al client no ajudava al cap d'informàtica, i el cap d'informàtica no ajudava al cap de... Sortia perdent el client final i tota la gent i l'empresa. Clar. De fet, ara sentint-te parlar penses, ostres, doncs l'empresa guanya molt amb una mediació. És a dir, els beneficis que pot obtenir una empresa tenint una bona mediació deu ser important, no? Tu això ho deus tenir més que estudiat. Mira, no? Què pot guanyar? Per exemple, per empresaris que ens escoltin, què pot guanyar un empresari tenint doncs, els seus treballadors amb bon rotllo i algú doncs, que de tant en tant vagi a fer aquestes formacions o a conscienciar o a fer reflexionar la gent, no? Mira, algunes dades, no? El 20% del temps dels directius de grans empreses es gasta en gestionar litigis i conflictes. Com una dada, no? És molt de temps i, a part, productivitat. Nosaltres treballem amb empreses, no?, que el que fan és dedicar-se a la salut de l'empresa, a la salut en general, no? Una d'elles es diu Humana, Salut Organizacional, que el que fa és va a l'empresa i la gestiona des de tots els àmbits, no? Des del tema de l'alimentació. On estem nosaltres? Estem a la part de la gestió de conflictes, de la comunicació, perquè és que és inherent a nosaltres i fem formacions que moltes vegades s'han de repetir amb el temps, perquè nosaltres, els mediadors, també tenim conflictes, també ens han de recordar, no?, que fem les coses malament, o sigui que això s'oblida, has d'estar molt a sobre. Per tant, és una tasca que seria regular, no? O sigui, un bon funcionament d'una empresa passaria per tenir un equip de mediació sovint treballant amb el seu personal, o només puntualment? Bueno, és que, a més, les empreses tenen, amb la Fundació Tripartita, tenen diners perquè totes les formacions surtin gratuïtes. Home, doncs això està claríssim. Clar, l'empresa, jo crec que hauria d'incorporar la formació. Ja no és només formació en mediació, en comunicació, en gestió de conflictes, hi ha molta formació que es fa, però s'hauria d'incorporar com una manera de guanyar diners. Guanyar diners és gastar en formació, i a més aquesta et surt gratuïta. Bé, de fet hem d'anar acabant perquè estem una mica fora de temps, però sí que per acabar m'agradaria preguntar-vos a les dues quin és el principal entrebanc que us trobeu quan aneu a oferir, per exemple, no sé si a les escoles és igual que a les empreses o no, quan aneu a oferir un servei de mediació, perquè abans parlàvem, encara és com molt jove, no?, al terreny de la mediació. Quines són les dificultats i què els hi diríeu a les empreses o a les escoles com a resum final, com a punt i final, per dir, ostres, és que no és un caprici, som necessaris, no? Jo a les empreses els diria que clarament estalviaran temps i diners i guanyaran productivitat. Que facin un bueno, que ens truquin, faríem un diagnòstic de veure quina és la seva empresa i que no pensin que és només la mediació. Podem parlar de prevenció. I la prevenció significa que això no arribarà. Estaria diners, no? Prevenció seria estalviar diners, no? A la llarga. Clarament. I en el cas de les escoles, Montse? Sí, bueno, en el cas de les escoles jo crec que és clar, no?, que és una aposta per tenir unes societats més justes, més coherents i més implicades socialment, no? I jo crec que en el fons hem de caminar cap aquí, cap a societats una mica més conscienciades, també no? Si comencem a les escoles, les empreses també serien millors. Sí, i tant, i tant. Hem de començar des de baix. Les fan les persones, no? Molt bé, doncs no tenim temps per més. Ha estat un plaer tenir-vos aquí. A vosaltres, moltes gràcies per l'oportunitat. Ens ha agradat molt conèixer la mediació i recordem, hem tingut aquí la Carol Pinilla i la Montse Mir, mediadores del Centre Mediació Barcelona, i donem la web per si algú li interessa, centromediacionbarcelona.com. Moltíssimes gràcies i felicitats. A vosaltres, adéu-siau.